emmascarats. Sí? Val. Sí? Què voleu fer? Amb o sense? Bueno, quan parlem potser sí. Sí, me la trec jo, doncs. Sí? Molt bon dia. Molt bon dia, benvinguts a aquesta presentació d'aquest projecte singular, d'aquesta aposta indubtable pel territori, pels compositors de casa, pels directors d'escena de casa, els cantants, etc. No? Aquesta coproducció amb òpera de butxaca i nova creació, el que presentes són aquests 6 monodrames per intèrpret femení en què estan acompanyats d'un instrumentista, en què la vocació ha estat de reunir 6 equips per treballar compositor i llibretista. Us donaran més detalls tant el Marc Rossich com el Dietrich que ens acompanyen a la taula, però a efectes de Liceu sí que explicar-vos alguns aspectes tècnics que fan possible que es desenvolupi aquests 6 solos soles. Primer, que hem hagut de renunciar per recomanació del Procicat amb una sèrie d'espectadors, d'assistents. Havíem considerat una primera xifra de 150 persones, d'espectadors, ho hem passat, ho hem limitat a 90 espectadors, havíem previst que hi hagués un moviment major, per tant no hi havia cadires, el públic es movia, estaven a peu dret, ara sí que el Procicat també ens recomana que sí, tothom assegut amb entrades numerades, i per tant això és el que fem, i per tant hem hagut de limitar a 90 espectadors. Explicar una mica la dinàmica de com funcionarà tot plegat, amb 3 passes a l'1 de novembre a les 5, a les 6 i mitja i a les 8, en què un primer grup s'integrarà a veure en el foyer els 2 primers títols, el Darrer missatge i el Cállate, i a partir d'aquí, un cop superada diguem, la visualització del primer títol, el públic girarà la cadira perquè en cada espai hi haurà un doble escenari, i per tant és foyer, box, escenari, jardí i saló dels miralls, amb doble escenari, amb la qual aquesta configuració de cadira, no, en què es girarà per facilitar l'audició i l'escolta dels 2 títols, i un cop superat el foyer passarem al box jardí, que és el darrer de l'escenari, per acabar al saló dels miralls, sempre un doble títol a cada espai. Per tant, ens situem, fora que no s'hagi fet encara l'assaig general, amb una visualització dels 6 títols finals al voltant d'unes 2 hores i mitja, sent que cada òpera durarà entre 15 i 20 minuts. I sense més, és un preu lineal de 35 euros, dels quals encara queden entrades per tots els 3 passes que us hem presentat. A partir d'aquí, cedeixo la paraula tant al Dietrich com al Marc perquè ens facin més detalls. Bon dia. Moltíssimes gràcies al Víctor, al Liceu, per acollir-nos amb aquesta proposta, que és la producció que més temps ha triat a madurar, i em fa moltíssima il·lusió perquè, bueno, potser quasi era premonitori que fos la darrera producció que faríem dins dels actes de la celebració dels 25 anys Òpera Butxaca, que fos aquesta, que són 6 solos, que a més parlen de problemàtiques que es poden, bueno, que són molt actuals, que explicarà una mica en Marc. Aprofito per realment agrair de tot cor a tots els artistes que s'hi han implicat amb tota la seva ànima, que han tingut moltíssima paciència també per arribar aquí, als intèrprets, cantants que això estan en ello amb aquesta situació complicada, però amb totes les seves forces i ànimes. Jo crec que és un moment en el qual pues, mantenim com una mica la vela i l'art, o el sentit de l'art, es nota més. Tots necessitem aliment espiritual i jo crec que això es dona aquí.
I també aquí al Liceu, a l'equip, és magnífic, realment ens han donat facilitats i facilitats i s'han implicat amb sempre preparant o responent també amb les noves situacions, el qual és meravellós, i és meravellós que creguin en el projecte i pues hem pogut col·laborar molt, molt estretament, i espero que així sigui per més coses en el futur. I ja està, passo paraula al Marc, que és l'ànima d'aquest projecte, perquè a banda d'escriure dos llibrets, doncs ho dirigeix i ha fet com la concepció de tot plegat. A veure què expliques. Doncs, primer de tot, una altra vegada, gràcies, no?, Liceu, per acollir-nos, no?, en aquesta producció, que havia de ser de les primeres que anàvem a fer pel 25è aniversari d'Òpera de Butxaca, i que per coses del destí, doncs, van tant el Jesuí Narcisís de la Raquel García Tomàs com el Tirant i Carmesina del Magraner van agafar posicions, no?, es van avançar a la graella. I és el que diu el Dietrich, és un projecte que portem cuinant des de fa molt de temps, i està en la línia d'altres projectes que hem fet, com era el Dido en Eneas Reloaded, que vam fer fa uns anys, o el For Carmen, que són projectes, o el Displays mateix, no?, que són projectes que no són d'una sola autoria, sinó que comptem amb més d'un compositor o amb més d'un llibretista, i en què a nosaltres ens ajuden a fer com de banc de proves, no?, per fer una òpera llarga s'ha d'haver també tocat el petit format, no?, llavors nosaltres des d'Òpera de Butxaca, que Butxaca, no?, ja ho diu, estem molt a favor de poder fer el màxim de provatures en petit format per sentir el màxim de noves veus. I en aquest sentit, la idea sempre va néixer també com una idea de fer un espectacle líric que fos en públic itinerant, no?, amb petites peces que agafava la filosofia nostra d'òpera de butxaca de tota la vida, que és òpera però en proximitat, és a dir, els temps ens van una mica a la contra amb això, però seguim abogant per això, i llavors cadascuna d'aquestes peces amb un públic itinerant, doncs, que pogués anar transitant per les entranyes d'un teatre, o no, la nostra idea és això, poder-ho fer en molts espais, no? Tant les sis peces juntes, que tenen com una coherència, diguem, programàtica, que ja explicaré, però també en el futur, doncs, poder fer les peces per separat, si calgués, no? És a dir, en el fons és un format molt, molt flexible, no?, que puguem fer un concert de dues, o, no?, llavors això és una alegria, poder tenir aquestes peces que més ara, a punt d'estrenar, doncs, ja hem escoltat, tastat, viscut i creiem des d'Òpera de Butxaca amb molta força. La idea programàtica, en el fons, això ens ho hem anat trobant amb el temps, no? El projecte, com dèiem, porta molt un cuinat molt llarg. Al principi, fa 5 o 6 anys, havien de ser només 3 peces només, però se'ns van anar multiplicant, no? I al final el denominador comú que vam trobar en els petits encàrrecs que havíem començat a fer era que eren peces per a veu femenina, no, amb un instrumentista. I els llibrets que ens anàvem al principi, alguns que van ser trobats, no, tenien aquest comú denominador també. Llavors vam acabar de fer el programa a partir d'aquestes primeres intuïcions que vèiem, podem fer una nit, una vetllada amb sis peces que siguin sis monodrames, sis monòlegs de dona. I a més, bueno, vam començar a veure les peces i cadascuna passava com a una habitació diferent d'una casa, no?
Llavors, això ha donat com una petita forma de com una coherència al programa final, en què doncs s'assisteixen a 6 monòlegs de dona diferents en 6 espais domèstics i que a més hem ordenat segons una mica les edats de la vida. Comencem amb una peça on Helena Terrats fa d'una jove youtuber, no? D'adolescent, i la darrera peça anem seguint el fil i la darrera peça la fa Dolors, la de Gana, Dolors Aldea, no? Que fa un personatge d'una dona anciana que es nega a entrar a la residència. Això, un tema també força d'actualitat. Ens hem trobat molt que aquesta nova realitat doncs, parlava molt directament de les coses que estàvem parlant a les peces. El que ens agrada també és que cada peça és d'un pare i una mare completament diferent. És una nit força eclèctica i variada, plena de contrastos que han sigut buscats, on tenim des de drama punyent fins a farsa i comèdia bufa i més estripada, no? fent contrastos en totes les línies, i a més això se suma a les coses estilístiques de cadascun dels compositors. Si voleu us faig un repàs de cadascuna de les peces, de qui són l'equip i anem endavant. Pues no passaré aquí mitja hora xerrant i no pot ser. La primera peça de totes, les dues primeres peces es fan aquí al foyer. La primera de totes es diu Darrer missatge, és del Mario G. Cortizo, que el tenim present, percussionista, i que ens ha fet una peça de percussió per la veu d'Helena Terrats. Gràcies per ser-hi. La idea de la peça, en el fons, funciona com a gran pròleg de tota la nit que es veurà, i és una jove youtuber que diu que farà el seu darrer missatge de YouTube a la vida, perquè està a punt d'arribar a la fi del món. Doncs res més premonitori, no?, que el que tenim ara. I una mica doncs, diu que bé, que potser si rep molts likes potser no ho farà. Diguem, aquest és, ara ja he fet l'espoiler. Diguem, aquesta és una peça, ja diem, per percussió i per veu de soprano no lírica, no? L'Helena Terrats és actriu de musical i comencem amb un estil, bueno, ja després ja passaran els compositors i ens parlen, no, de les seves peces, però sobretot això, on tenim la percussió, no? La cuina de percussió del mateix Mario en directe, donant totes les textures que acompanyen a la veu. La segona peça, contrastada completament, es diu Cállate, és a partir d'un monòleg que coneixia jo, que havia escrit l'actor Oriol Pla, i que en el seu moment jo li vaig dir, en conèixer el monòleg, vaig dir, això serà una òpera breu algun dia, i que és sobre una noia jove que es posa a la banyera, però per totes les coses que explica, quan es fica a la banyera, entenem doncs, que es fica a la banyera per suïcidar-se, i a mica que ella va explicant, entenem quines són les raons que venen d'un maltractament continuat en el passat. No? És una peça en contrast completament fosca. La música l'ha composada el Francesc Prat, que justament és el nostre director musical de tot l'experiment, que després deixarem parlar via vídeo, diguem. El Francesc ha composat una peça a capella, completament crua, venim de la percussió i anem a una peça per a mezzo i a capella, i la nostra intèrpret és la Lídia Vinyes Curtis. I és una peça en contrast, ja us dic, força dura. Després d'aquestes dues primeres peces, el públic comença el seu itinerari, segueix el seu itinerari i va a parar a la part del darrere de l'escenari gran, el que li diem Box Jardí, darrere de l'escenografia del Don Giovanni, i allà veu dues peces més. La primera és d'Agustí Charles, amb text meu també, d'una peça que li hem dit No és res urgent, i que també era un projecte, no, que portava molt de temps al cap amb l'Agustí, que justament encaixava molt en la proposta programàtica
de la nit. I l'hem escrit, l'ha escrit el senyor, el mestre Charles per a soprano, Maria Hinojosa, i a violí, Marc Charles, i és una peça que tornem una mica a la comèdia, a la comèdia però seriosa, en el sentit de que és una dona que no s'atreveix a sortir de casa, la trobem al rebador, i no s'atreveix a sortir, està esperant que li respongui el seu amant, o el seu amant, o el seu ligue, qui està esperant que li deixi, que li respongui el telèfon, però no li respon, però ella sap que està al carrer, però no s'atreveix a baixar perquè sap que l'ascensor i el replà del segon pis no hi ha cobertura. Llavors no pot viure, no pot baixar, no pot suportar estar un segon sense cobertura. I a partir d'aquesta ironia tecnològica, no, es munta l'absurd de la peça que la senyora Maria Hinojosa defensa con sus artes, no, per a la comèdia bufa, bueno, el seu saber fer, no? Sempre havíem pensat que havia de ser la Maria, no? que ho havia de fer. Gràcies, Agustí, per mi és un plaer una altra vegada, és la quarta col·laboració que fem junts, no? I és una alegria sempre comptar amb vos, mestre. La quarta peça és amb música de Joan Magraner, que avui no ha pogut ser aquí, no és aquí perquè ell està a París justament ara, i que ens congratulem que justament durant el període d'assajos de la peça, doncs hem pogut saber que està nominat als Grammy Latino per aquestes peces de piano que ha fet per el disc de Noelia Rodiles. No, dic bé el nom? Sí. Sí. Uau, això l'he dit bé. doncs ens alegra molt, i ens alegra, bueno, que amb el Joan també estem fent com una llarga carrera de fondo amb peces líriques, i ens alegra molt, no? El que ha fet el Joan és ha treballat amb un text de l'Helena Tornero, que ells dos ja havien treballat junts en el Displays, i que per mi és un plaer, com, no, comptar amb vos, senyora Cordero. Ai, no, Tornero. Oh, ja ha fet Helena, ja, ho he dit bé al principi, no? Helena Tornero. Oh, és que massa informació al cap. És a partir del mite de Dànae, que va ser abusada en el passat pel seu pare, i l'Helena s'imagina que és en un soterrani, no? Com aquestes històries que hem sentit de pares que havien, no? de menors, no? que són atrapats dins un soterrani, no? Que aquestes històries que hem sentit a la premsa, doncs agafa el mite de Dànae i el reconverteix d'aquesta manera, i és Dànae ja de més madura que torna al soterrani on el seu pare l'havia tancat en el passat, i tots els records del seu captiveri, no? li venen a la ment. Tornem a estar en una peça del dramatisme, no? Ja ho veieu que fem, no? anem combinant dramatisme amb ironia, comèdia, no? I això, aquestes dues peces es veuen al backstage de l'escenari, i passem ja a les dues darreres que es fan al Saló dels Miralls. Al Saló dels Miralls veiem primer la peça Voraz Bellesa, amb llibret de la Cristina Cordero, ara sí, i amb música de Lucas Peire. I, perdó, m'he deixat, molt important, l'Helena Copons. Ai, perdó, torno a la d'abans, perdoneu-me, em deixava massa coses. A la peça del Joan Magraner és per a soprano, que és l'Helena Copons, i per violí, que és Judit Verdolet, el violí, m'oblidava. Ui, massa informació, i a més com ho estic dient de memòria i no tinc els papers, tornem a la Sala dels Miralls. A la Sala dels Miralls fem Voraz Bellesa, amb llibret de Cristina Cordero i música de Lucas Peire, i els intèrprets són per a mezzo, Marta Fiol, i cello, que és l'Àlex García Flaquer. Aquesta peça és la peça més farsesca i còmica de tota la nit, on veiem una antiga soprano interpretada per una mezzo que
No sabem si és antiga soprano o no, no sabem si està en un manicomi, etc, etc, però ella viu amb la seva nevera, que no té converses amb la seva nevera i està esperant que li arribi l'orquestra per al concert, per assajar per al concert que farà l'endemà. Entre les converses que té amb la nevera i amb l'arribada del cellista que de l'orquestra, amb el qual comença a assajar, doncs entrem, no, en les seves bogeries i obsessions, on la voracitat i el voler-s'ho menjar tot i per menjar-s'ho tot per produir bellesa és el que la mou, diguem. I acaba, faig spoiler, acaba menjant-se el cellista. Diguem, estem en un altre, no? És un món més farcesc, més d'òpera bufa, pura i dura. La música del Lucas fa una ironia, no, d'aquest món, des de mencions a la casta diva fins a Turandot, no, d'aquest món que li passa pel cap de bogeria. I rei, finalment és una nova col·laboració junts i és un gran plaer de poder seguir el camí. I finalment, com a darrera peça, al Saló dels Miralls veiem Per precaució, amb música de la Raquel García Tomàs a partir d'un llibret de la Victòria Spumberg, i interpretada és per a soprano, que és, com us deia abans, la Dolors Aldea, i l'instrument aquest cop és l'arpa, que l'arpista és el José Antonio Domene. En aquesta darrera peça, que ens funciona molt bé com a gran epíleg de la funció, doncs la Raquel ha escrit una peça així suau, i amb el món de l'arpa ja ens ho dona, molt somiadora però molt dramàtica al mateix temps, on una àvia no vol renunciar a morir amb els objectes amb els quals ha conviscut tota la vida, no? En el menjador de casa, amb les seves coses, i es nega a que la portin a una residència, no? En aquest sentit és molt operístic això d'aquestes peces al voltant de Thanatos, no? I de la mort, i de ella accepta la mort, no? De la manera més preciosa, no? I és una peça que plorarem tots, ja ho dic ara. Nosaltres estem plorant a la sala d'assaig. També és un plaer, bueno, comptar amb la Raquel, amb qui, no, doncs també tenim una llarga carrera, amb qui a més ara acabem de saber que doncs ha sigut Premi Nacional. Estem contentíssims de totes les nominacions que hem tingut amb el Jesuí Narcissist, no, els Premis Max, etc, etc, i que ens, de fet, estem com, no, com sorpresos des d'Òpera de Butxaca, no, de que tant el premi que ens acaben de donar amb Òpera 21, etc, etc, que justament aquestes darreres peces, no, doncs no, ens estem, bé, estem molt contents de les alegries que ens estan donant i de tot aquest camí que és llarg i tortuós, diguem. No, de tirar del carro, no? I que estem contents de que doni els seus fruits i que puguem estrenar. A part de tot això, és que, perdoneu, era llarg d'explicar. A part de tot això, comptem amb un equip. Jo, des de la direcció d'escena, en muntar les 6 peces, conto al meu costat amb el Jordi Pérez, amb l'escenografia, muntant aquests 6 sets a 6 llocs diferents de les entranyes del Gran Teatre del Liceu, i il·luminant-los tenim la Laura Clos, coneguda per tots com Closca, amb el seu ajudant Sergi Corbera, i vestint les 6 peces tenim a Núria Llunell. I com a director musical tenim el Francesc Prat, que també és un dels compositors, i que la seva feina, ell ara ens ho explicarà, sí, perquè no em deixo res, oi? Ja puc donar pas al Francesc, oi? Sí, sí. Bé, ara el que farem és, d'una banda, donar pas al Francesc. El Francesc Prat avui no pot ser aquí perquè està dirigint una flauta màgica a Basilea, i llavors era, diguem que és una època complicada pels avions, no, per anar i venir. Llavors ell ens fa un missatge
parlant-nos d'aquesta curiosa direcció musical, perquè en el fons ell no pot estar en cap fosso dirigint les peces, sinó que cada peça, diguem, el que hem fet és treballar amb els intèrprets, no? Perquè, i ell donar les instruccions, no? des de l'observació des de fora, perquè ells puguin, com si música de cambra es tractés, no? Perquè en el fons és música de cambra, són gairebé sempre dos instrumentistes, en un cas, no? amb dos músics, no? amb, doncs, que tinguin, puguin fer la peça de manera autònoma, no? Com es treballa en música de cambra. I ell mateix ens ho explica i ens parla de l'experiència, quan quieran. Bé, bon dia a tothom. Primer de tot, dir-vos que em sap greu no estar aquí amb vosaltres de cos present, però la situació és la que és, amb aquesta pandèmia i degut a les quarantenes obligades que he de passar a Suïssa, doncs m'ha sigut impossible venir, sóc a Basilea preparant la flauta màgica i desplaçar-me vol dir haver d'afrontar-me amb unes quarantenes que no em permeten estar avui aquí amb vosaltres. També voldria agrair a l'Òpera de Butxaca de Nova Creació el poder participar en aquest projecte i tenir aquesta idea, una idea que trobo que és molt diferent, a d'ajuntar 6 llibrets amb 6 compositors i crear una dramatúrgia al voltant i crear una òpera amb 6 parts, o 6 parts que s'ajunten en una òpera. Trobo que és una idea fantàstica, una experiència que val molt la pena viure i que agraeixo a l'Òpera de Butxaca que m'hagi permès participar-hi. I naturalment també agrair a Liceu que aixoplugui la producció que hi aposti, sobretot en moments com ara, doncs, en els quals doncs, no és gens fàcil programar i tot són dificultats justes perquè hem de superar-ho tot això, però difícils, i és de gran mèrit que Liceu estigui aquí ara apostant doncs, per aquesta producció. Director musical d'aquesta producció, què vol dir això? Perquè el 1 de novembre jo no estaré allà dret, dirigint, movent els braços, indicant tempos, indicant dinàmiques, indicant intencions, parant, accelerant. Direcció musical en aquesta producció ha sigut una mica com ser professor de cambra que tots hem tingut al conservatori. Vull dir, hem tingut 6 grups que s'han preparat prèviament l'obra i que han vingut i l'han exposat davant nostra. I la meva funció una mica ha sigut, com a director musical, ser l'oïda externa d'aquests músics, d'aquests grans músics que hem tingut i que tenim. Ser l'oïda externa vol dir dotar-los d'eines, si hi ha coses que no acaben d'anar junts, matisos que podrien millorar-se, tipus balanços, coses d'aquest estil. Ser l'oïda externa que ajuda a millorar aquest aspecte. També ser l'oïda externa per intentar dotar la peça també d'un sentit dramàtic, d'un sentit escènic, és a dir, igual aquí necessiteu més espai, igual aquí menys espai, i també l'oïda externa del que podria ser un públic i el que necessita el públic per entendre i rebre tota la informació musical de la partitura i pair-la. Aquesta, doncs, ha sigut la meva feina principal. També l'ha d'acompanyar el Marc en la seva proposta escènica. Hi ha vegades en què l'escena i la música entren en dilema. Una miqueta, no és que fora la salvaguàrdia musical, perquè en aquest sentit el Marc Rossich és molt sensible, sempre ho ha sigut a la partitura, però una mica la meva funció també ha sigut, si hi ha alguna mena de discrepància o dilema o moment en el qual es necessita alguna cosa de part de la música, doncs intentar una miqueta doncs, de que aquesta solució fos el més musical possible, o si més no, que tingués la música en primer pla. També hi ha hagut una cosa molt interessant del fet de la direcció musical d'aquest projecte, que és treballar amb 6 compositors totalment diferents. 6 propostes estètiques molt diferents, molt diverses. Jo crec que en algunes s'assemblen més del que podria semblar a priori. 6 emocionalitats molt diferents, 6 maneres d'emocionar-se, d'entendre el drama de l'emoció d'una manera molt diferent, ha sigut molt interessant i molt enriquidor. I també 6 maneres diferents d'entendre l'obra és servir-ho dalt d'un escenari. Això també ha sigut molt interessant. És a dir, l'obra quan puja dalt a l'escenari és un ésser viu
i es mou i actua en l'escena. Veure com cada compositor hi treballa i ho afronta és també molt interessant. Prop de 6 compositors, un d'ells sóc jo, m'he hagut de desdoblar en la funció de director musical i la de compositor. En aquest sentit, he de dir que el compositor ha sigut sempre molt més laxa que el director musical i m'ha anat molt bé aprendre quan havia de ser un i quan havia de ser d'altre. En aquest sentit, m'han ajudat molt, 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 molt que la meva obra caigui en mans de la Lídia Vinyes Curtis i del Marc Rossich, que l'han tractat de fàbula. Res, se m'acaba el temps, clavaré els 5 minuts. Una abraçada a tots i, sobretot, cuideu-vos. Doncs, amb el Francesc també tenim una llarga carrera i sempre ens és un gran plaer poder comptar amb la seva sensibilitat també. De part de tenim a la primera fila els compositors i llibretistes que han pogut venir, la Raquel García Tomàs, tenim aquella cadira buida. La Raquel havia de venir, però per coses del Covid, no hi ha pogut ser i no l'hem pogut felicitar en directe per el Premi Nacional, però sí que volíem, no, que ell ens ha demanat, no, que digui unes paraules i la tindrem en vídeo ara, no? I després passarem als nostres creadors si volen també afegir alguna cosa. Passem ara al vídeo de la Raquel García Tomàs. Hola, pels qui no em coneixeu, sóc la Raquel García Tomàs, la compositora del monodrama Per precaució, amb text de Victoria Spumberg. Com és evident, no he pogut venir a la roda de premsa i és per això que m'han demanat gravar un petit vídeo explicant algunes coses sobre la nostra obra. Per precaució tracta d'una... de la història d'una senyora gran d'avançada edat que es troba en un moment en el que ella vol quedar-s'hi a casa seva i en canvi entenem que la seva família desitja que o creu que ja no és convenient que visqui allà i que ha d'anar a una residència. Aleshores, el nostre monodrama parla de tot el viatge que ella fa adonant-se d'aquest fet, tota la reivindicació que ella exposa en el sentit de dir, bueno, jo continuo podent decidir sobre la meva vida, jo, no? Continuo sent vàlida, deixeu-me quedar-me aquí a casa, és on jo pertanyo. I bé, en el cas... Bé, dir que la Victoria i jo ja havíem treballat juntes, ens vam conèixer en un altre monodrama titulat Balena Blava, que era per orquestra i actriu, i estem encantades de tornar a treballar juntes de nou en aquest projecte. Aleshores, com ja ens coneixem, precisament vam treballar amb molta complicitat. La Victòria va preparar un text bastant, bé, molt personal, segurament ella també us explicarà la seva percepció del text, però en qualsevol cas era un text que deixava espai obert perquè jo pogués també fer la meva interpretació. I una mica a través del text de la Victòria jo he intentat crear una música que representés els diferents tipus de caràcter, no de caràcter, potser d'emocions que una dona, en el meu cap, una dona d'aquella edat podia sentir. Jo recordo... Bé, jo he treballat en dues residències de gent gran quan era molt jove i els observava molt i una cosa... Que em semblava bastant característica de molts dels residents o la gent gran que coneixia era la capacitat o la facilitat que teníem per canviar d'una emoció a l'altra molt ràpidament, potser com normalment associem els nens. I en el cas d'aquest monodrama ho he volgut plasmar per potenciar el text de la Victòria i també perquè crec que em donava molts més recursos a nivell musical. Per tant, tenim un personatge que té moltíssima energia vital encara, que se n'adona molt bé del que està passant, que no ho viu d'una manera plana, sinó que passa per la ràbia,
per la tristesa, per l'empoderament, per la il·lusió, per la por, bé, per tot, i tot això també es plasma de manera musical. Almenys això jo he intentat. L'instrument que acompanya la veu de Maria Dolors Aldea és l'arpa, en aquest cas interpretada per José Antonio Domené, que també, bé, l'arpa és un instrument fantàstic a nivell de recursos, perquè tots tenim al cap la sonoritat més coneguda de l'arpa, amb arpegis, amb un so dolç, però l'arpa pot... és un instrument bastant flexible en quant a diferents tipus de timbres o canvi de timbres també amb l'ús de registres, i en aquest cas he intentat fer-ne ús de les possibilitats de l'instrument, evidentment amb l'ajuda de l'intèrpret, del José Antonio, qui durant el procés de composició m'anava assessorant, jo li anava enviant partitures i ell evidentment aportava... És bastant difícil escriure per arpa i m'ha anat molt bé tenir la seva ajuda. I res més, està sent un plaer treballar amb el Marc i el Francesc com a directors, i aprofito el vídeo, ja no em vull estendre més, perdoneu-me, aprofito el vídeo per felicitar de nou a Òpera de Butxaca pels seus 25 anys, agrair públicament, cosa que intento fer sempre però mai és suficient, agrair la feina que fan promovent la nova creació. En el meu cas és així, jo si no existissin Òpera de Butxaca no hagués fet més que la meva òpera de projecte final de carrera quan estudiava, i gràcies a ells he pogut desenvolupar molt de coneixement al voltant de l'òpera, bé, molt, o tot el que tinc, vull dir, i crec que fan una tasca fonamental, i celebro que en aquest cas estiguin col·laborant amb el Liceu per portar aquest projecte a terme. Fins aviat! També un plaer, igualment. I ara, per favor, si els nostres compositors volen, no? volen explicar, o teniu el micro, feel free. Com es pot fer? Que vinguin aquí? No, tenim el micro allà, Dietrich. Perfecte. Agustí, com a degà, toca. Sí. Ui, ho he tocat. I ara, amb aquesta paranoia que portem, en tot cas, primer de tot, agrair a l'Liceu de nou estar una altra vegada aquí, que és un plaer, és el que representa l'òpera en el nostre país. Òpera de Butxaca, que com ha dit ben bé Raquel, és realment... és qui està fent el motor realment de la nova creació en òpera en aquest país des de fa ja molts anys, i jo tinc l'oportunitat de fer tantíssimes coses amb ells i seguim aquí. I per altra banda, agrair en aquest cas una cosa que vull dir que potser la gent no sap, però per ell és meravellosa, no? Que ara mateix estic amb 6 persones, de les quals 3 han estat alumnes meus, no? Raquel, Lucas Peire i el Joan Magraner, i amb tots van acabar precisament fer òperes, un, en el cas de la Raquel, el seu final de curs quan estava estudiant amb mi, i d'ells, era el moment que jo començava a fer òperes, i va ser un moment que vull dir que vaig enganxar tothom cap a l'òpera, i bueno, i ara diguem-ne que ja s'han fet grans, i molt grans, no? Diria jo, no? O sigui que, i llavors, a les altres persones també que estan treballant, que no en dubto, perquè un dels segells que crec que ha tingut Òpera de Butxaca en totes aquestes produccions és una cosa que vull dir que em sembla molt important, i possiblement és el que ens ha parat aquí, que és el nivell qualitatiu de les produccions i el nivell del treball que es fa sempre a un nivell qualitatiu, en el qual això s'està veient amb els premis que últimament s'estan rebent per totes bandes, no? O sigui, és a dir, al voltant d'Òpera de Butxaca hi ha una gran grella de premis i d'altres coses que estan passant, no? O sigui, per tant, això vol dir que s'està fent una feina, jo crec que estupenda, no? Jo agraeixo molt seguir aquí, després de ja uns quants anys, vam començar la nostra relació el 2007, portem ja 14 anys i seguim al peu del canyó i amb projectes que encara estan allà, que estan manegant encara pel futur, que espero que segueixin així. I en quant a la meva producció, bueno, jo treballo amb... quan treballo amb Marc, jo sóc feliç treballant amb Marc, no? Manera, bueno, cuidado, feliç entre cometes, al final, al principi és un desastre, al principi sempre penso, dic, quin text m'ha portat aquest... Però llavors, no sé, començo a llegir, a veure'l, i a poc és com si anés creixent en mi, com si anés entrant a dins de tot aquest món, i acabem fent
curiosament, penso jo, no sé el que pensarà en Marc, però aquell punt de que la música reflecteix el que ell vol, fins i tot més del que ell vol, en certa manera. És com si tingués una cosa plana i jo li fes una construcció 3D de tot i anés a parar, no? En certa manera. No? A la meva òpera, a més, doncs, si ha barrejat la bogeria, doncs, que se'n va acudir. Home, i a més, sabia que al Marc li agradaria perquè li encanta l'òpera clàssica i tot el clàssic, doncs vaig dir, mira, quin seria el compositor que podia tornar boig a una persona, no? I Vivaldi, no? Vivaldi és el que va composar mil vegades la mateixa obra, no? És a dir, diguem-ne, és a dir, escoltant Vivaldi, vinga, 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 traca, que traca, traca, que traca, tocant el violí, el meu fill havia sigut, és violinista, perdó, de fet és el que toca aquí. I a més, com conec molt bé, he escrit molt bé a la mida, això s'ha de dir tot, o sigui, tant com la Hinojosa i el Marc, el José i jo vam treballar en un projecte d'òpera, els conec molt bé, llavors, per tant, l'òpera ha estat com molt de pell, no? Escrita molt amb allò que, com toquen, com senten la música i com la viuen, no? I per tant, doncs, fer Vivaldi era aquell Vivaldi que et matxaca a casa, no? Torna boig, no? Vull dir, dius, vaja, que acabi per favor aquest violinista. I llavors doncs, vam agafar, a més d'una òpera, l'àrea, una àrea d'òpera que es diu La Verità in Cimento, que parla una mica de la dona que pateix, diguem-ne, perquè és exclosa pel marit, no? I en certa manera aquella àrea ens venia una mica i llavors doncs, jugar amb aquest Vivaldi, amb l'altre Vivaldi, i tornar-la boja totalment, en el sentit de que, de fet, és el violí no és un nou personatge, és ella mateixa, però que està en la seva... És a dir, el violí és allò que pensa, allò que està al cap, allò que no s'escolta, i ella, quan parla, quan canta, és allò que reflecteix. Però és crear, com dic jo, crec que a l'introducció dic dos intèrprets, una sola veu, no? En certa manera. Llavors, jugar amb aquesta bogeria, amb aquesta cosa estranya d'entrar i sortir de la realitat a la no realitat, era una cosa que ens venia molt de gust i, a més, entrava dins del que hem treballat amb Java Suite, amb la Cuzzoni, diguem-ne, inclús amb Lord Byron, aquest món que juga sempre en mons, dins de mons, no? I a més, aquella circumstància que ens hi hem trobat amb Marc, no? Quan vam fer Lord Byron, que parlàvem del tsunami, va haver el tsunami, aquell famós tsunami, el 2011. Quan hem parlat de dones aquí, resulta doncs, que estem en el moment doncs, en la que la situació de la dona és la que és, no? I que no podem sortir de casa, no cal que ho digui, no? Crec que és obvi, no? O sigui, per tant, doncs, vull dir, en certa manera, encara que no vulguem. Sí, en tot cas, repeteixo, ha sigut un plaer treballar, com sempre, amb l'Òpera de Butxaca. És un plaer estar aquí, a la gran casa de l'òpera del nostre país, i és un plaer fer-ho, a més, tan ben acompanyat, no?, de 5 compositors més, amb un projecte que jo crec que és tremendament encisador, innovador, diferent, i que jo estic ben segur que la gent ho disfrutarà perquè té un avantatge. No és una sola obra que a vegades, tota obra, en certa manera hi ha moments que baixa més o puja més. Aquí cada moment és tan curt que pràcticament no dona temps a sortir que ja ha acabat. No? O sigui, per tant, crec que la gent s'ho passarà molt bé, serà un recorregut fascinant. Jo espero que s'ho passin bé i en fi, a disfrutar i, mira, i a seguir fent òperes que és el que ens entusiasma i el que ens agrada i esperem que que l'Eliseu ens ho deixi fer perquè li donarem la llauna, seguirem aquí. Vinga, en tot cas, gràcies a tots i dono pas a Lucas o no sé qui ha de parlar. Cada cop més difícil, després de tot el que has dit, ja no. Bueno, subscric tot el que diu l'Agustí en quant a agraïments de cap a Òpera de Butxaca i al Liceu, evidentment, per fer possible tot això. I com diu, imagineu-vos a la nostra època d'estudiants que l'Agustí va començar a fer òperes i ens venia primer amb la Cuzzoni, amb les partitures, els assaigs, o sigui, a mi em semblava allò increïble i al final d'alguna manera ha funcionat tot aquests coneixements que ens vas transmetre, així que t'agraïm segur que el Joan i la Raquel també pugui estar aquí perquè és gràcies a això. Així que, i després, Òpera de Butxaca, gràcies també, ja és la segona crec, col·laboració que fem i sempre és un plaer
treballar en, una mica en un ambient familiar, no? Que és el que a mi sempre m'agrada, bueno, ho disfruto més i crec que els resultats, doncs, bueno, esperem que siguin els desitjats. I també amb la Cristina tenia moltes ganes de treballar, feia temps que ho comentàvem i no havíem pogut coincidir, i a més aquest projecte s'ha dilatat tant en el temps que les reunions que fèiem al final ja era com per, bueno, quedem per prendre alguna cosa i explicar-nos com estem, perquè el projecte està atrencat, però finalment el dia 1 ho podrem veure així. I després, en quant a la meva obra, doncs, bueno, la nostra obra, simplement dir que és això, com ha explicat el Marc, és com una immersió dins del món interior patològic d'aquesta diva que està ansiosa perquè arriba al seu gran concert, al seu gran retorn, on interpretarà les àries que la van fer triomfar. Aleshores, aquesta personalitat que ja té, doncs, es reflexa molt en la música, en quant a que en la llibreta citen àries en concret d'obres importants i el seu patiment. Aleshores, la música funciona a partir d'alguns materials d'aquestes àries, un material com més melòdic i més tonal, si ho volem dir així, i després una part més enèrgica, més estripada, que també quadra amb l'altra part de la personalitat bipolar de la diva. I res, i tot això amb aquesta component d'humor que té el llibret i que prova d'això és, per exemple, aquest objecte a la nevera on ella se suposa que guarda tots aquests objectes preciosos i aquestes obres d'art que consumeix literalment i que la porten a posar el punt de vista en el intèrpret fora de sèrie que l'està acompanyant i en el seu impressionant instrument que acaben sent part del menú degustació d'aquella nit. Així que res més. Gràcies. Bueno, bon dia. Doncs jo sóc el Mario Cortizo i vinc a explicar l'òpera que hem escrit amb el Marc. També vull agrair enormement a Òpera de Butxaca la confiança que han fet en mi des del primer moment. Jo he treballat amb el Marc fent alguna cosa boja també anteriorment i estic molt content de tornar a aquesta casa perquè jo he treballat com a percussionista a l'Orquestra del Liceu durant 7 anys i per tant m'he endinsat molt dins de l'òpera des d'aquí. No? He passat moltes hores aquí al fossat sentint les cantants, els cantants a dalt i els directors i tot això. Aleshores, aquesta òpera, aquesta producció de remissatge, es dona la circumstància de que jo també tocaré l'òpera com a intèrpret, com a percussionista, i això ha sigut un gran repte per mi, no caure en els espais comuns d'escriure-ho fàcil o escriure les coses còmodes, sinó que ho he escrit des de cantant i amb el piano, i ara m'he trobat amb el problema que això suposa, no? Que ara estic estudiant i dic, ostres, això que he escrit no és fàcil a vegades, no? I en quant als elements musicals, les instruccions del Marc eren molt clares, no? Volia un ritme frenètic. Com ha dit ell, és una youtuber que està explicant les seves històries. Aleshores, l'òpera havia de tenir el ritme frenètic dels muntatges dels youtubers, que canvien completament de plano, que tallen aquí, que posen un so, una notificació, etc etc. Aquest canvi de caràcters, de ritmes, i sobretot això hem jugat amb les tímbriques, amb totes les possibilitats tímbriques que ens dona la percussió. No? Tenim aquest ritme frenètic. Cada cop que rep un like sona una notificació, que es fa molt molesta per moments. No? Estem tota l'estona explicant alguna cosa, like. Aquestes notificacions ens creen aquesta angoixa i ens mostren aquesta dependència i aquestes necessitats que ens generen les xarxes socials. Aquest és la trama principal de l'òpera. I el que m'agrada més, que ha demanat el Marc com a contrast, és què passa dins d'aquesta youtuber quan la càmera s'apaga, no? Com és el seu món interior, i això ho hem fet amb uns moments molt més lírics, molt més calmats, que ens recorden el cant de la Sibila, que deia el Marc. I, bueno, i al mig hi ha una àrea central també molt bastant tranquil·la, minimalista, que fa com de sumari de les altres 5 peces que vindran després. I bueno, això és bàsicament el que volia explicar d'aquesta producció. Gràcies.
Un plaer, també. I no tenim en Joan Magraner, però ell diu que està contentíssim a París. No, i que, bueno, en nom d'ell, doncs, fem parlar, si et sembla, l'Helena, que és la seva llibretista. Si ens vols explicar... Pots, sí, bueno, o que ens expliquis. Bueno, encara, de fet, tu encara no has pogut sentir res, de fet. Sí, això mateix, no? Pensava que poca cosa puc explicar a nivell musical perquè és sorpresa, per mi encara no. Tot i que ja havia treballat amb el Joan Magraner, vam treballar junts a Displays, on també la intèrpret era l'Helena Copons, no? Que ja és la tercera vegada que amb qui hem treballat, el Jesús Narcissist també era una de les intèrprets. Estic molt contenta de tornar a treballar amb ella i de tornar a treballar amb en Joan. Però sí, és simplement, bueno, sí que una de les coses que ell també, el Joan, li agrada molt és el tema de la mitologia, i jo feia temps que volia també treballar algun altre tema així, i el tema de Dànae em semblava que era interessant. Què passa quan un tema de mitologia grega el trasllades a l'actualitat, i de sobte passa, com molt bé explicava abans el Marc, que et trobes amb una història que, en el fons, els mites grecs expliquen fosques històries domèstiques o familiars, no? I és, en el cas de la Dànae, és una mica això. Però també volia que el personatge aparegués no des de la víctima, sinó des de la persona que se n'ha sortit i s'enfronta a això, no? Volia donar aquesta... Perquè normalment sempre es retrata més des de la víctima, i volia precisament que fos això. És una dona que ha sobreviscut això i que se'n pot enfrontar precisament perquè ha passat pel damunt, no? I aquesta va ser una miqueta la idea, el Joan li agrada molt, i ara falta escoltar el que ha fet ell, perquè tinc moltes ganes. I ja que estem aquí, agrair-li al Marc que em fiqués amb el tema de l'òpera, que sempre em deia, Torner, has de fer òpera, em va enredar, doncs mira, amb el Fort Carmen, i aquí estem. O sigui, que encantada, i ganes de veure totes aquestes propostes, que així escoltades fan moltes ganes. Mm-hmm. Ja està, moltes gràcies. I ja, tenim també de l'equip artístic, no? de creadors, encara tenim també la Cristina Cordero, que també, si ens vols parlar, no?, de la peça que heu fet amb el Lucas. I els que no hi són, doncs ja no. Poca cosa més a afegir, agrair de nou Òpera de Butxaca, no?, per ser aquesta cosa tan especial que tenim aquí per la nova òpera. Com a dramaturga pots treballar en molts projectes, però els meus preferits són sempre els operístics i els musicals, i per la col·laboració que impliquen, per la música, per tot. Poder-ho fer amb el Lucas, a més, també és un regal. I poca cosa més sobre la peça. Dic que, efectivament, doncs, buscàvem una cosa estripada, còmica, no?, però també amb una certa connexió amb aquesta búsqueda de la bellesa i aquest bloqueig que ha sigut una mica, no?, que ha anat una mica a la part del personatge, no?, que ha sigut un projecte llarg, i ja la creació del llibret ja va implicar moltes de les coses que es discuteixen al llibret, no?, doncs, buscar d'on surt la bellesa, l'art, on trobem aquestes coses i com ens les podem ficar dins nostres, i aquesta peça també explica una mica això, de manera, esperem que absolutament punqui, però també volíem que tingués aquest calat de fons. I moltes gràcies també al Liceu per acollir-nos, i ja està, moltes gràcies. I sempre un plaer. De part de l'Oriol Pla i la Victòria Spumberg no han pogut venir, però ens diuen, bueno, es disculpen per no haver pogut venir, per tenien obligacions, però per les, és a dir, les seves peces parlaran per ells, que són, bueno, tant amb tots ha sigut un plaer, ha sigut una mica, ja ho veieu, força, força estressant, perquè és, en el fons, estem, una de les coses és que les sis peces doncs és un gran equip humà de nombre, i que cadascuna d'aquestes peces ha estat creada per ser un monodrama de menys de 20 minuts, però que cadascuna d'elles respira com una peça de gran ambició, amb l'arc propi d'una peça més gran, en el fons. Llavors, per nosaltres, d'estar muntant-les al mateix temps totes sis,
Doncs ha sigut, ens hem acabat sentint com que hem estat muntant 6 peces diferents de gran envergadura, quan de fet són petites, però clar, cadascuna té tot el seu món, tant des de l'equip d'escenografia, que hem hagut de fer un set per cadascuna d'elles, el que ens pensàvem, bueno, no, són 6 peces, són breus, doncs ha sigut tot un percal. Però una alegria, no?, sempre. I res, per part meva, gràcies a tots els creadors, gràcies al Liceu i a estrenar. Obrim el torn de preguntes. Bueno, ja estava molt prop i hem aprofitat, no? Martín, felicitats per tot això. M'agradaria saber una mica més la logística, és a dir, muntareu aquí al Foyer 2 escenaris un davant de l'altre i la gent només es girarà, com anirà això? Per exemple, el que passa aquí al Foyer, una de les peces es fa aquí, a l'escenari, i l'altra es fa, que és la del Mario, la cuina de percussió va en un dels balcons i a sota es munta una tarima que és on passa l'escena. Llavors el públic quan arriba es troba les cadires ja encarades a un dels escenaris, no? I rep instruccions al principi dels que serem els guies, no? cada grup de cada horari té un guia del grup en què que al principi expliquem quin serà el ritual, i és que entre peça i peça ens hem d'aixecar i canviar d'enfoc d'angle la cadira per poder veure la peça següent. No? Llavors ens n'anem, segurament també demanarem que tornin a col·locar-la en posició, bueno, perquè quan ens n'anem llavors ven l'equip de neteja per netejar-les pel següent passi, no? Llavors ells ja se'n van i a cada espai passa el mateix, es troben les cadires en un angle determinat, després de la primera peça les han de canviar, no? Sense moure-les de lloc, sinó simplement pivotant, i així és curiós perquè és això, el projecte al principi l'havíem imaginat en públic itinerant, però que estava dempeus, no? Llavors després no, vam decidir, les òperes també vam veure que ens havien sortit més llargues, no? Que no eren 5 minuts sinó que eren 15, llavors millor públic assegut, però i el Covid, no?, de cop i volta ens ha obligat a acotar-ho, no?, molt més amb mesures, és a dir, aquestes darreres setmanes hem acabat decidint quina era la millor manera per fer-ho possible, no? Quants passes seran? Es fan 3 passes, una a les 5, una altra a les 6 i mitja i una altra a les 8. Originalment havíem pensat posar 150 persones, temes Procicat, 90. La mateixa està venent els 3 passes amb 90. Hola, bones. Jo us volia fer dues preguntes. Primer, estic intentant pensar en referents similars al llarg de la història de la música i de l'òpera, o una òpera feta a 6 mans o un encàrrec fet a 6 compositors. I jo no el trobo, potser vosaltres que us hi heu posat, sí, més. En el fons és que... Aquesta vegada és que són, en el fons és un programa de 6 peces independents, en el fons. No és una peça única, ni es pot llegir com a peça única. És el que deia abans, la nostra idea, per exemple, ara és potser si de cop i volta ens en demanen dues, poder-ne fer dues, o si ens en demanen, no, si les podem fer senceres, no, però cada peça funciona de manera independent. I després les hem ordenat de tal manera que tenen un sentit programàtic, no? I que fins i tot la primera peça de totes, que és la darrera que s'ha escrit, no? Pot funcionar com a sumari de les altres, no? Es mencionen d'alguna manera, però la primera peça també la podríem fer sense que calgués la resta, llavors són independents. Com a referents, clar, nosaltres sí que, per exemple, el Displays, que amb el llibret de l'Elena Tornero era la primera meitat era de la Raquel... No, la primera part era del Joan Magraner i la segona part era de la Raquel García Tomás. Cada acte estava fet per un compositor diferent, o nosaltres, això, el Dido i Enea Reloaded, eren 4 compositors diferents a partir d'un llibret únic, no? I cada compositor es quedava 15 minuts de la mateixa... Llavors, a nosaltres ens agrada fer aquestes coses perquè d'una banda no posem en contacte els creadors de manera més col·laborativa, no?
i en aquestes dues peces que et dic, aquesta vegada en el fons les peces són molt independents, no és una peça, no? El programa sencer diu sis solos soles, però són sis peces independents de... I relacionat més o menys encara amb això, tinc curiositat per saber en el procés de creació dels sis espectacles, no sé si els llibretistes i els compositors entre ells tenien contacte, sabia què estava treballant els altres o no, o depèn cadascú amb el seu WhatsApp s'apanyat, o com ha anat això? Sí, ha estat com que la història és llarga, no? I també els encàrrecs s'han anat fent, no? I nosaltres també, al principi, com deia, al principi només havien de ser tres peces, no? Llavors amb cada equip ha funcionat de manera diferent, no? Per exemple, en el cas del Francesc Prat amb l'Oriol Pla, li va arribar el monòleg ja escrit, no? I ell, el Francesc, ha treballat molt sense, a partir de, l'Oriol ens va donar el permís, però l'ha retocat per posar-hi la música, o en el cas de, no, amb l'Agustí i jo era un monòleg que jo tenia de fa temps, no? Que jo ja havia pensat que s'hi podia posar música i llavors ja, és a dir, no, el que hem fet és, s'ha rebut la partitura feta, però en altres equips, per exemple, el Lucas i la Cristina han treballat molt mano a mano, no? O en el cas de l'Helena i el Joan, no? sí que hi ha anat, no? un diàleg, però quan el Joan s'ha posat a composar era ja amb el llibret fet, no? O amb nosaltres, no? Vaig enviar el llibret i sí que xerràvem, no? Però, o amb la l'Spumberg i la Raquel sí que hi ha hagut diàleg, no? Hi ha hagut anades i vingades. Cada equip és funciona diferent, no? Però sí, per exemple, bueno, és com el que explica la Raquel. La Raquel ja sabia que el José Antonio Domènech faria l'arpa, no? Doncs, un dia doncs vam quedar a dinar amb la Maria Dolors Aldea per proposar-li el projecte i ha estat al tanto, no? de l'evolució, no? Sí, això, és a dir, cada equip ha funcionat de manera orgànica com cada equip, no? O el que dèieu vosaltres, que com que fa tant de temps que ho portàvem al cap, no? Les reunions eren, no? I farem això, i farem... Aquí també heu de pensar que quan va arribar el Covid nosaltres això ho teníem, no? Preparat per fer, però també teníem tots els nostres dubtes, no? Llavors, és a dir, el projecte ha rebut bandazos, no? I cops de volant, i ara com el fem, i ara com al llarg dels anys, no? fins que hem pogut venir a parar aquí al Liceu, no? Però fins i tot quan hem vingut a parar aquí al Liceu ha passat la pandèmia i ens ha... No? És a dir, bueno, i mireu com estem fent les funcions, no? Que veritablement ha afectat el com les ensenyem, no? del que era la nostra idea. Llavors, ha sigut un projecte que finalment arriba a bon port, però que ha anat fent com, no? És a dir, hem anat, no? De manera orgànica, anàvem, i ara el portem cap aquí, ara el portem cap allà, va haver-hi un dia que jo vaig veure que hi havia aquesta unitat programàtica de les peces que ja hi havia i de les que podíem encara encarregar, no? I llavors ha sigut molt, molt, molt... No és allò de que un dia t'asseus i dius faré això, sinó que ha sigut molt, molt orgànic, no? com hem trobat al final. Important, bueno, o sigui, el projecte va néixer fa més de 4 anys. I o més sigui, de 5 17, o 6, sí. El 17... ja es va fer el primer pas de directe d'encàrrec i la idea semblava com molt lògica, però al final no ha estat tan evident de portar-ho a terme. Era això, o sigui, tenir obres àgils que es puguin veure en espais diferents i independentment i a la vegada també que es podien crear com recorreguts, és a dir, com una espècie de possibilitat de modulació que cada vegada pot ser diferent i també
et trobes amb espais que poden ser com molt suggeridors. Sí, no, és a dir, tot està pensat de que amb els petits sets puguin ser fet de si de cop i volta ens demanen no ho sé, els jardins de no sé on de fer una funció, doncs puguem portar, no? La banyera de la peça de Francesc Prat o no, i es podria arribar a fer, no? La idea és que sigui molt flexible, que siguin peces breus i que amb dos intèrprets i que veritablement puguin ser molt portàtils, no? El que passa que aquí les vestimos de largo, no? Però la nostra intenció és que naixessin peces que poguéssim fer, no? Que fins i tot es poguessin acabar programant en forma de concert en algun, no? Si, no? De si que si en el futur, no? És a dir, sí. Bueno, i aquí el que és molt agrair, els tres espais són molt diferents de ambientació, de no sé, aquest, no? El foyer o el saló dels miralls o el rere escenari, pues són mons diferents. Aquí el que és molt maco és, evidentment, pues, tenim tots els vessants del que vol dir una casa d'òpera, o sigui, està com estarà impregnat aquest recorregut d'una vivència de diferents espais d'un mateix teatre que la gent o molts espectadors ja coneixen i que el veuran d'una altra manera. A part ja en la nit, no? hi ha el plus de que no es fa una visita guiada, però et passeges per les entranyes del teatre, per llocs que, no? que de manera amb totes les mesures, no? amb tots emmascarillats i amb la distància i amb el, no? ja s'ha previst, no? Tots els trànsits com han d'anar segons les mesures, però acabes, no? travessant espais, fent una visita guiada a la casa també. Però els periodistes quan hem d'anar al rerefons de l'escenari ens fan signar assumptes d'assegurança i tal, això també passarà? Vale, ja m'ha contestat el Martí. No, la meva pregunta, abans de que diguessis això, tenia a veure amb... Hem passat d'òpera de butxaca a microòpera, no? Volia que me'n fessi una reflexió també al Víctor en aquest sentit. Jo entenc el que dieu de que és una manera d'introduir-vos, de ser flexibles, etc. Però quina valoració en fas tu, Víctor, de que estéssim cada vegada anant a més petit i puguem introduir-nos a més llocs? Hauríem de començar gairebé definint què vol dir òpera, no? O sigui, la definició del terme i que com a recepta, no? Clar, avui una òpera, vull dir que des del punt de vista del monodrama ja serveix per ser com a monòleg, ja serveix com a gènere pròpiament en òpera si li afegeixes altres elements, no? Però certament, clar, jo arribo aquí al Gran Teatre del Liceu després de passar tot el procés i una de les primeres trucades va ser el Dietrich, i te recordaràs, perquè en aquest gran ecosistema, no, de l'òpera en què tots tenim uns recursos limitats i en l'observació d'ecosistema sí que hem de veure una mica on comença i on acaben els límits de cadascú, però on també estan les coincidències, no? I on podem ajudar-nos, no? I aquí està Sabadell, està el Teatre de Sarrià, està per de Butxaca. Vull dir que tots ens hem de poder relacionar no des del punt de vista de competidors, sinó d'aquells que podem associar-nos per fer créixer una mica, no? El que és l'òpera Catalunya i l'òpera Espanya, no? O el que es fa en qüestions d'òpera de Barcelona al món. I per tant, l'associació va ser immediata, no? Més enllà que el projecte ja estava més que començat, aquí sí que ens vam afegir com a coproductors, diguem, no? Per posar una sèrie de recursos econòmics, un espai i també una difusió, no? per vehicular pues una resposta, perquè ells estaven en aquell moment veient si tenien un espai alternatiu per fer-ho i just estaven en el moment en què podíem encara nosaltres decidir incorporar aquest projecte al Liceu. I per tant va ser una bona trobada. A partir d'aquí no serà l'últim, sinó el primer de molts. Diguem, ja havien vingut abans Òpera de Butxaca aquí, sinó que en aquesta nova etapa serà el primer de molts. Igual s'havia de... la idea era fer-ho a la inversa, o sigui, aquestes tres produccions començar
amb els solos, però jo crec que és això, o sigui, finalment ha estat com providencial que fos a la inversa, perquè sí, o sigui, la situació ho està demostrant. Doncs això, o sigui, estem mirant sempre el gènere de diferents angles i aquest és un angle molt important. A més, el que és un gran valor d'aquestes obres petites, de microòperes, són àries. O sigui, aquí ens anem molt a l'essència del que és la interpretació lírica, i és meravellós perquè estàs una estona amb dos intèrprets, o una en el cas de la Líria, que donen tot de si i de molt a prop. Dir també que és un immens honor de tenir un equip de luxe aquí, que s'ha realment involucrat i amb moltes ganes i molta dedicació. No és mai fàcil fer obra nova i trobar 6 intèrprets, 6 cantants de tal qualitat, pues és meravellós i penso que és ja amb les experiències anteriors ho hem sentit cada vegada més, però és molt important que tinguem això, perquè en aquests moments tenim una gran... El talent està aflorint i poder-ho fer amb el màxim de qualitat és molt important, i llavors tothom s'ho creu i és d'agrair. No, i sobre el que deies, vull dir, no ens hem inventat res amb aquestes peces de petit format. Trobaries peces líriques en el repertori de peces de 20 minuts, de 15, o peces com és la del Maxwell Davies, les cançons del rei boig, o, sí. No, que són, és a dir, quan pensàvem, pensàvem en que existeixen grans referents, no? o quan sents cantar l'ària final de Capriccio de Strauss, que són 20 minuts en què ja se t'explica tot un món, no? I la podries veure en concert i muntar-la, no? I et fa tot el resum de tot el viatge emocional que ha viscut el personatge protagonista de l'òpera, no? Doncs, vull dir que en la literatura operística podríem trobar, no? o grans peces de àries que extretes ja són tot un món, no? Llavors, per què no jugar a això, no? Oferir l'oportunitat al màxim de veus possibles. El que passa amb això, no? Quan engegues un projecte d'òpera, a vegades, clar, esculls el nom d'un compositor i els, com que els processos són llargs, no? Quan puc tornar a jugar, no? amb més jugadors, no? I aquesta és una oportunitat forta, no? de poder donar joc i de poder jugar amb diferents sensibilitats, no? Sí. Perfecte, si no hi ha més preguntes, ho deixaríem aquí. Gràcies a tots. A vosaltres. Els que sigueu a les redes. És molt raro això, no? Sí. La gent també s'ha connectat amb la...